Hola a tothom. Bon dia o bona nit, depèn de quan veieu aquest vídeo. Aquest és un vídeo del programa Toc Toc de la UB Divulga, pensat per temps de confinament. De manera que avui parlarem amb vosaltres una horeta i parlarem del mètode científic a la vida quotidiana. Deixeu-me que minimitzi una mica la meva imatge. Benvinguts a casa meva i comencem. A veure, de què parlarem avui? Avui parlarem del mètode científic, però no parlaré d'un tema tancat als laboratoris, explícitament sobre els científics. Parlaré de com raonem, de com afrontem el descobriment de la realitat, com analitzem les dades i per què els científics ho fem d'una manera especial al mètode científic, mentre que a la vida quotidiana, fins i tot els mateixos científics, no tenim massa tendència a emprar aquest mètode. És a dir, parlarem de com responem preguntes sobre el món, sobre la realitat que ens envolta, com ho fem els científics, com ho fem al carrer, que els mateixos científics no ho fem com ho fem al laboratori, per què això és així i com podríem aplicar el mètode científic, que funciona molt bé, en el nostre dia a dia. A veure, un exemple dràstic de què vull dir. Tots haureu vist als diaris, a les notícies, discussions sobre un tema polèmic. Quanta gent ha participat en una certa manifestació? Aquí tenim un cas extrem, de fa uns anys. La delegació del govern va dir que en aquesta manifestació que veieu a la foto hi havia unes 400.000 persones, mentre que la Guàrdia Urbana va dir 1,8 milions. La diferència d'aquestes dues xifres és enorme, més d'un factor 4. Aquesta diferència no es pot explicar perquè sigui difícil mesurar quanta gent o comptar quanta gent hi havia en aquesta manifestació. Hi ha altres factors. I no hauria de ser així. Estimar, fer una estimació, un recompte aproximat de quanta gent hi havia al carrer un dia donat, és molt més fàcil que no pas aquesta diferència. Es pot fer. Aleshores la pregunta és per què preguntes com aquesta que ens fem en el dia a dia, que trobem als diaris, que són comuns, per què no arribem a tenir respostes clares i específiques, o almenys, com diem els científics, respostes clares amb un marge d'error d'estimació. És a dir, hi havia, posem en la manifestació anterior, que hi hagués 1.200.000 persones amb un error amunt i avall de 200.000, en el pitjor dels casos. També tenim temes candents. Funciona o no funciona l'homeopatia? Això els científics ho tenim clar. O el wifi provoca càncer? També ho tenim clar, etc. Sovint hi ha preguntes aquestes que volten pels medis de comunicació, que volten en les xerrades de la vida diària, que haurien de tenir respostes fiables. No dic definitives, dic fiables. I per què ens agafem a vegades a respostes errònies directament, no tan sols no fiables, errònies, i ho mantenim, o es mantenen els medis de comunicació. Avui parlaré una mica d'això. En canvi, en ciència, sovint ens trobem en situacions similars. Per exemple, la ciència està responent o ha respost a preguntes com quin valor té la constant de Hubble, que és molt més difícil de respondre que quants manifestants hi havia un dia donat al carrer. I estem acotant ja el valor d'aquesta constant amb un marge d'error petit. O funciona l'aspirina, ho sabem. Les dioxines provoquen càncer? Sí, etc. En ciència, la manera d'abordar aquestes preguntes és el que coneixem com a mètode científic. D'acord? I començaré parlant d'això. Però heu de tenir clar que en ciència, en el dia a dia del fer la ciència, la polèmica no hi és absent. D'acord? Per exemple, en la constant de Hubble, quan jo feia la tesi fa molts anys, hi havia una discussió sobre el valor de la constant de Hubble era al voltant de 50 o al voltant de 100. Hi havia dos grups pràcticament barallats entre ells. Al llarg del temps, amb més dades, estudis, etc., hem convergit un valor que està al voltant de 70 poc, 69, 72. Ni uns ni els altres, ni 50 ni 100, i avui ningú segueix mantenint recolzant el valor de 50 ni el valor de 100, sinó que ja estem discutint que 69 o 72. La diferència és que les regles en ciència, per establir quina és la veritat científica, amb més o menys aproximació en funció del que tinguis a mà, les dades que tinguis a mà, les regles són molt clares i són compartides per tothom. D'acord? De manera que faré una petita introducció, no m'allargaré gaire, sobre el mètode científic, què és el mètode científic i com l'apliquem. D'acord? El mètode científic és un conjunt de tècniques que usem en ciència per investigar la realitat, per estudiar fenòmens,
estudiar les observacions al laboratori o a la natura, etc. Doncs amb aquests fenòmens adquirim coneixements, corregim i integrem, és important, integrem coneixements previs. I és important perquè es basa en la recol·lecció d'evidències, observació, experimentació i la combinació d'aquestes observacions mitjançant el raonament lògic en un tot coherent. Deixeu-me dir aquí, i disculpo per endavant, que el que diré ara és una sobresimplificació. La gent que fa filosofia, estudia filosofia de la ciència, tenen descripcions molt més completes, modernes, revisades, de com funciona la ciència, com funciona el mètode científic, d'acord? Jo em vaig quedar en Kuhn i el llibre sobre els paradigmes científics, l'estructura de les revolucions científiques. Avui la gent de filosofia de la ciència, repeteixo, tenen models molt més complexos, molt més complets de com els científics, com a grup social, com a comunitat humana, funcionem, però en el fons hi ha una essència que crec que mantenim i és certa, que és que tenim el que deia un conjunt de regles comunes de com funciona. I faré una abstracció, una descripció senzilla d'aquestes regles. D'acord? A veure, els científics funcionem en base a hipòtesis i teories. I deixeu-me definir una mica això, perquè a vegades el terme teoria, sobretot, el terme hipòtesi, en ciència tenen un sentit diferent del que es fa servir. A veure, donat un fet observacional, una cosa que observem, per exemple, els astrònoms com jo observem el cel, o un fet experimental, una cosa que fem al laboratori, formulem una hipòtesi. Una hipòtesi, és a dir, aquest fet ve es produeix per aquest motiu. Quan tenim moltes hipòtesis, que ara discutirem com es comproven, com es verifiquen, quan tenim moltes hipòtesis, les ajuntem, els donem una coherència mitjançant la lògica i formem una teoria. Compte aquí perquè teoria, el terme de teoria el fem servir diferent en ciència que en la vida diària. Anem una mica més en detall. Una hipòtesi és una possible explicació d'un fet experimental o observacional. Amb un exemple ho entendrem una mica millor. L'evolució. L'evolució és un fet observacional. S'observa, de moltes maneres, que els organismes, al llarg de la història de la Terra, han evolucionat, han canviat. I en un moment donat es va formular una hipòtesi. La hipòtesi de que els canvis evolutius són deguts a les mutacions de l'ADN. Quan Darwin va formular la seva teoria, no coneixia l'ADN, no coneixia l'estructura de la cèl·lula. Va observar que hi havia canvis evolutius en les espècies, però no en sabia la raó profunda. Quan es va descobrir l'ADN, quan vam avançar en el coneixement científic, vam formular aquesta hipòtesi. Els canvis evolutius dels organismes són deguts a mutacions de l'ADN. Aleshores, el fet observacional, que és l'evolució dels organismes, i que s'observa al registre fòssil, o es pot observar al laboratori, o que l'hem fet a mà mitjançant criança selectiva, per exemple, dels gossos. Hem aconseguit mitjançant criança selectiva a partir de gossos regionals fer des de chihuahuas a mastins. Doncs aquest fet observacional es formula la hipòtesi de les mutacions a l'ADN com la seva raó i després de comprovar-ho de moltes maneres, aquesta hipòtesi va passar a formar part d'una teoria, la teoria sintètica de l'evolució. Una teoria, i repeteixo, compta amb el significat comú del terme, diu, això és teòric, volien dir, no, això és una cosa que jo m'he inventat, una cosa mental que no té a veure amb la realitat, no. Una teoria en ciència és un conjunt de principis, un marc conceptual, d'acord? Que globalment aquest marc conceptual explica de forma ordenada, mitjançant fórmules, hipòtesis combinades, un cert ordre de fets. La teoria de la relativitat explica la gravitació, el moviment dels cossos, etc. Doncs les teories, conjuntament, han d'incloure i explicar observacions i resultats experimentals. Han de ser coherents internament, una teoria no pot tenir contradiccions lògiques, i si pot ser, ha de ser coherent amb altres teories, tot i que no sempre, mentre estem desenvolupant, hi ha teories que no són encara completament compatibles amb altres. Però bé, l'objectiu és que sigui coherents interna i externament. I per anar bé les teories no només han d'explicar el que ja coneixem, sinó han de ser vàlides per predir noves observacions i experiments. D'acord? La relativitat va generalitzar la teoria de Newton, però a més va fer noves prediccions que hem anat comprovant una darrere l'altra. Doncs, seguint amb l'exemple anterior,
la teoria sintètica de l'evolució, és el marc conceptual que inclou la hipòtesi que de l'ADN, les mutacions a l'ADN expliquen l'evolució, inclouen un marc molt més ampli que explica el fet observacional de l'evolució. L'evolució, això compta aquí perquè és una confusió bastant freqüent, l'evolució no és una teoria. L'evolució l'observem al laboratori, l'observem al registre fòssil, l'observem a la distribució genètica de les poblacions, l'observem en com evolucionen o com creixen els embrions. Doncs aquesta teoria, la teoria sintètica de l'evolució, explica el fet observacional de l'evolució. I la teoria inclou moltes coses. És una teoria complicada, àmplia, complexa. D'acord? Doncs bé, dos exemples senzills d'hipòtesi i teoria i com una engloba l'altra. D'acord? Heu de tenir en compte, i això em va passar a mi i ens ha passat a tots, la ciència que ens expliquen a secundària, fins i tot la ciència que ens expliquen a principi de la carrera, és com, sembla tot molt tancat, les coses són així, ja no s'ha de fer res més, tot quadra. No. La ciència, la realitat científica, almenys els nous descobriments, és més complicada. Es construeix i reconstrueix periòdicament a mesura que tenim noves dades. Quan arriben noves dades, s'incorporen al corpus científic, aquestes noves dades sovint ens obliguen a canviar d'idea en certes coses. De manera que aquest procés d'eliminar velles teories, fer-ne de noves, incorporar l'anterior, a vegades hi ha hipòtesis que es confirmen, hi ha que es refuten, etc. Doncs aquest procés de construcció i desconstrucció és la ciència que creix. I n'he mencionat un exemple abans. Newton va formular tota una sèrie de principis, va formular una teoria, i després va venir Einstein i va fer-ne una de més general que va englobar l'anterior. Doncs aquest procés és l'habitual. Vale? Però tot aquest procés hi ha algunes normes bàsiques, ara en mencionaré dues, que són importants, de com de construir i reconstruir, com procedir per fer això. Però tingueu en compte això, que al contrari que segons quines creences populars, els científics no ens agafem a la nostra teoria i no sortim d'allà i allò, no. No som rígids ni dogmàtics, no hauríem de ser-ho, a vegades ens passa, som humans, però quan les dades ens obliguen, quan les observacions ens obliguen, canviem de teoria, d'acord? A vegades ens costa, a vegades ens resistim, a vegades unes poques dades que semblen contradir la teoria, diem no, segurament dins la teoria hi ha alguna manera d'acceptar-les. I ens costa, però quan les dades obliguen, ho fem, d'acord? Un esquema global, molt simplificat. Comencem, us veieu el meu ratolí, comencem a partir de l'observació, al cel, al laboratori, on sigui, recollim dades. Les dades reflexionem sobre què impliquen i ens porten a formular una hipòtesi. Fem experiments addicionals que intenten confirmar o refutar aquesta hipòtesi. Si no es confirma, la descartem i en formulem una altra. Si es confirma, aquesta hipòtesi la donem per validada i la incorporem a una teoria. D'acord? Aquest és l'esquema general, simplificat, repeteixo, de com funcionem. D'acord? Però us he mencionat abans dues coses importants sobre aquest procés. Reproductibilitat i falsabilitat. Anem a veure per què són importants. En aquest procés de formular una hipòtesi i confirmar-la, hi ha un principi important. La reproductibilitat. Això, què vol dir això? Doncs aquest principi és que els experiments que fem, les manipulacions, les observacions, haurien de poder ser repetides, reproduint les circumstàncies o la mateixa configuració del laboratori, haurien de ser repetibles en qualsevol lloc i per qualsevol persona. És a dir, que si jo observo una cosa al cel i truco a algú, escolta, he observat això amb els mateixos instruments des d'un altre lloc, una altra persona hauria de poder veure el mateix. O al laboratori, amb les mateixes configuració experimental, hauria de poder reproduir els meus resultats. Reproductibilitat. Per què és important? Anem a fer un experiment mental més proper a la vida quotidiana. Suposeu que tinc un amic, aquest amic anirà apareixent al llarg d'aquesta presentació, no diré noms, i que aquest amic em diu que ha vist un unicorni. Molt bé. Pot semblar estrany, però donem-li al meu amic una mica de marge de benefici del dubte. D'acord?
Al meu amic li dic, ho sento, però jo no veig un unicorn, o no el veus tu. I el meu amic em diu, és que no tothom el pot veure, que són invisibles els unicorns per la majoria de la gent. Vale, una mica estrany, però seguim donant-li un marge de dubte. Podria ser. Imagina que em diu, no, és que només els que tenen els ulls blaus el poden veure i els que teniu ulls marrons no. Estrany, però seria una explicació perquè jo no puc veure l'unicorn. De manera que li pregunto, qui el pot veure? I ell em diu, no ho sé. Ells escullen, els unicorns escullen qui els pot veure. Aquest és un exemple extrem, una mica exagerat, d'un experiment que no és reproduïble. No hi ha cap norma estricta que digui, si fas això, el veuràs. No, és ells, els unicorns, escullen a qui es deixa veure. No és reproduïble. No és un experiment, no és un fenomen que es pugui qualificar de científic. I això que és una exageració amb el meu amic i els unicorns, a vegades, segons quines coses que trobem, sobretot en pseudociències, en els diaris, amaguen això, amaguen aquesta trampa. El que ens proposen no és reproduïble, és arbitrari. No ho has vist tu, no et surt a tu no et funciona, però no hi ha manera de dir per què a mi no em funciona i a tu sí. De manera que no és reproduïble, serà el que sigui, però no és científic, no és aprofitable científicament. Primer principi, reproductibilitat, important. Segon, falsabilitat, d'acord? Una proposició científica que sigui manipulable en ciència, que formi part de la ciència, ha de ser falsable. És a dir, si jo faig una afirmació, faig una hipòtesi, he de poder dissenyar un experiment que em digui, o una observació, que em pugui dir si és certa o és falsa. D'acord? Si jo faig aquesta predicció, agafo aquesta hipòtesi, dic, aquest experiment, si funciona, la meva hipòtesi es confirma, almenys provisionalment, i si falla, no, és falsa. D'acord? Això és important. Si puc descartar-la, aquesta hipòtesi és falsable. He posat a prova la meva hipòtesi i he fallat o ho he aconseguit. I això de la falsabilitat és més important del que sembla. Tornem al meu amic amb l'unicorn, d'acord? L'hem deixat allà, la reproductibilitat és dubtosa, però anem a veure, és falsable? Hi ha alguna manera de que jo pugui dir la hipòtesi de que existeixen els unicorns i que tu els veus és falsa? Bueno, encara que jo no els pugui veure, deixem de part la reproductibilitat. Anem a veure si hi ha alguna manera de que jo pugui verificar que l'unicorni que estàs veient o que em dius que estàs veient existeix. Per exemple, potser no el veig, però deixa petjades al terra. Si van apareixent unes petjades misterioses, puc arribar a inferir que hi ha un ésser invisible. Diu, no, són màgics i no toquen al terra. Va, d'acord, vale. Però hi haurà altres maneres. Menja herba, menja alguna cosa, deixa marques de les seves mossegades, es refrega contra un arbre i deixa marques, no sé, deixa alguna marca física en el lloc on està. No, no mengen, no toquen les coses, viuen de l'energia màgica. M'ho està posant difícil, però bueno, seguim. Si és una mena de cavall amb una banya, és un ésser viu, quina temperatura té? Perquè si té una temperatura, el seu cos té una temperatura com els cavalls, puc mesurar la seva emissió infrarroja. Una càmera tèrmica, si està a una temperatura de 35-40 graus, puc veure la seva emissió infrarroja i fer una imatge infrarroja, tot i que no la vegi amb els meus ulls en visible. Hi ha alguna cosa d'aquestes? No. Resulta que, de fet, els unicornis viuen en una dimensió paral·lela i només els veiem amb l'ull de la ment. Aquí ja hem acabat. Aquesta afirmació no és falsable. No hi ha manera, si viu una dimensió paral·lela i només es veuen amb cometes l'ull de la ment, cometes, no és una afirmació científica. No puc de cap manera dir que és falsa. Fixeu el que dic, que no puc dir que és falsa, no puc falsar-la, perquè ell me l'està allunyant. Aquestes afirmacions no són científiques. Són certes o són falses? La pregunta no té sentit, perquè no és falsable. No hi ha manera de que jo pugui dir que és falsa. Aquesta és la trampa. I d'aquestes afirmacions així tramposes, no falsables, les pseudociències van farcides. Aleshores, en ciència aquestes afirmacions no hi són o no hi haurien de ser. D'acord? Aquest tipus d'afirmacions els haurien de descartar. Seran el que siguin, però no són científiques. D'acord? Doncs bé, amb això he acabat una mica un repàs molt senzill, repeteixo, d'uns conceptes bàsics de ciència, falsabilitat, no falsabilitat, experimentació, verificació d'hipòtesis, formulació d'una teoria. Tornem a la vida diària.
A veure, la vida diària no pretenc que treballem com en ciència a cada moment, d'acord? Una mica ara el que vindré a dir en els propers minuts és que no pretenc que per agafar l'autobús per anar a la feina, per anar a comprar, per relacionar-nos amb la família, fem servir un mètode d'aquest estil. Però el que sí que vindré a dir és que podem conservar alguns elements d'aquest mètode, els que fan que funcioni, per mínimament en temes importants, en decisions importants, política, economia, qüestions socials, podem tenir aquest mètode com a referència per fer-ho millor del que ho fem. Perquè, com veureu, el meu argument és que, en general, som capaços de fer-ho bastant malament i que potser ens ajudaria a l'aplicació d'alguns d'aquests principis del mètode científic a fer-ho millor. D'acord? Anem a veure per què i com i tornarem a parlar de ciència, el mètode científic en ciència una mica més endavant, però ara anem a la vida diària. D'acord? Tornem a la vida diària. El que us deia, tot i que el mètode científic ha tingut molt èxit, que en la nostra vida està plena d'exemples d'èxit de l'aplicació d'aquest mètode, des de la medicina, a la tecnologia, a les missions espacials, als materials amb els que treballem, la millora de les nostres condicions, les comunicacions, tot això, encara trobem de forma una mica sorprenent, almenys per mi, en la vida diària coses com els horòscops. Hi ha diaris que encara publiquen horòscops. Els horòscops són una cosa que va néixer a la Mesopotàmia fa milers d'anys. Avui en dia tenim clar que no funcionen, que no tenen cap base científica, però encara hi són i tenen una certa popularitat. També veiem coses com l'homeopatia o teràpies alternatives que es comercialitzen, es venen i tenen molt predicament, d'acord? També veiem una por a vegades excessiva als transgènics, com si fossin una cosa màgica que ens pot fer mal només pel fet d'existir, d'acord? No dic que no s'hagi de regular els transgènics, no dic que s'hagi de discutir el seu ús, però sí em refereixo a una certa por irracional de que la paraula transgènic, de seguida es descarta, etc. Tot això està present a la vida quotidiana, i més, no només en aquests temes de pseudociències, que són els que els científics a vegades ens preocupen de forma més directa, perquè estan en contradicció directa amb el que sabem en ciència, sinó a altres temes com la política o l'economia que mencionaré en un moment. Doncs bé, per què tot això segueix present a la vida diària? D'acord? La qüestió és per què ens costa tant usar els mètodes científics, o almenys els principis del mètode científic, aplicar-los mínimament a temes importants a la vida diària i distingir-los d'altres formes de pensament. Per exemple, el pensament màgic és una forma d'afrontar la vida. Hi ha una cosa transcendent que només podem accedir a base de rituals, de fórmules, de coses així que no tenen massa lògica però que funcionen, el pensament màgic. Per què ens costa tant quan afrontem decisions importants que podríem afrontar-les de forma molt correcta, amb una mínima racionalitat i lògica, per què no ho fem? Per què ens costa aplicar el raonament mínimament científic, mínimament racional en moltes decisions de la vida diària? D'acord? Paradoxalment, la resposta sembla que té una base científica. I aquesta resposta, ara us l'explicaré, però farem una prova. Val? I ara us plantejaré una pregunta, apareixerà una pregunta a la pantalla, us donaré 10 segons per respondre-la, i heu de respondre molt ràpidament, pràcticament sense pensar a la pregunta que apareixerà. Apunteu el resultat, o en recordeu-vos del resultat, i el discutirem. Preparats? Sí? Ara apareixerà la pregunta, la llegeixo i a partir d'aquí ja penseu. D'acord? Si un llapis i una goma valen un total de 1 euro i 10 cèntims, si el llapis costa 1 euro més que la goma, quant val la goma? Temps. Ja està. 10 segons. Molts de vosaltres, si us he forçat a pensar ràpid, haureu dit la goma val 1 euro, perdó, el llapis val 1 euro i la goma 10 cèntims. És una cosa que, pel que he llegit,
quan ho preguntes així ràpid, el 70% de la gent respon 1 euro i 10 cèntims. Si us dono temps per pensar, en respondreu això. El llapis val 1 euro 5 cèntims i la goma 5 cèntims. Fixeu-vos-hi que compleix les condicions. En total és 1 euro 10 i la diferència de preu entre un i l'altre és de 1 euro. Sí, oi? Però la tendència ha sigut de dir 1 euro i 10 cèntims. Per què? Aquí, òbviament, la resposta correcta és aquesta. Fas les mates, agafes una calculadora o miris com miris, la resposta és aquesta. Per què en molts, els que no ho heu fet felicitats, però per què a molts els hi surt, a mi, el primer en el seu moment, 1 euro i 10 cèntims? Bé, sembla ser que la resposta està en com funciona el cervell. Sembla que el nostre cervell, per raons neurològiques i evolutives, té dos modes de funcionament, dos modes de raonar que són complementaris. Té un mode que es diu inferència ràpida, que proporciona respostes ràpides, intuïtives, sense pensar, et dona una resposta, i un altre mode que és el raonament reflexiu, que requereix un esforç conscient de pensar. La inferència ràpida està pensada per la vida diària. Pensem que el cervell no està dissenyat, no el va dissenyar ningú. És un òrgan que ha evolucionat per adaptar-se a l'entorn, per donar respostes als desafiaments de la natura i permetre'ns sobreviure. Doncs aquesta evolució l'ha portat a una manera de reflexionar, de respondre a preguntes ràpida, intuïtiva, eficient en el context en què va evolucionar, dels homínids prehistòrics, i un altre que també ens ha donat molt èxit com a espècie, que és el raonament reflexiu, el pensar les coses, el aplicar la lògica. El primer s'aplica de forma molt natural i intuïtiva, no cansa, porta a conclusions ràpides, és molt eficient en general, és molt eficient per funcionar en el dia a dia. Quan pujo a l'autobús no em plantejo preguntes com aquest conductor d'autobús no m'haurà enganyat i no té el carnet i ha enganyat a la companyia, coses d'aquestes. Dono per suposat que les coses funcionen d'una certa manera. El que passa que aquest raonament natural, intuïtiu, que fem servir de forma, repeteixo, automàtica, sense pensar-hi, que és molt descansat d'aplicar, de fet no va evolucionar per ser aplicat en les societats complexes i tecnològiques en les que vivim avui en dia. L'entorn en què vivim, artificial, ple de coses que no es troben a la natura, des dels ordinadors, els problemes econòmics, etc., no hi eren quan va evolucionar el cervell i realment no està pensat, no està adaptat per aquest tipus d'entorn. Però és còmode, fàcil d'aplicar i ràpid. En canvi, el raonament reflexiu, el que apareix quan ens hi posem en calma i pensem en el problema que us he posat. L'1-10 ha sortit de forma espontània, l'altre heu aplicat les normes de sumar i restar que vau aprendre a l'escola. Doncs aquest mode requereix un esforç conscient, cansa. En el primer mode podem estar tot el dia prenent decisions i no cansar-nos. En el segon, al cap d'una estona, estem ja esgotats. Doncs aquest mode és el que ens porta a la ciència, el que ens porta a les decisions lògiques, a les decisions raonades, és sofisticat, fiable, però requereix esforç. És el que adquirim, ens entrenem en aquest mode de raonament a l'escola, quan ens formem, quan ens escolaritzem. Doncs aquests modes dos coexisteixen en el nostre cervell i els alternem, els fem servir segons convingui. Remarco aquí, són dos modes i els dos estan a la nostra disposició. Això és important perquè podem triar conscientment quan aplicar un o aplicar l'altre. Si voleu una recomanació, aquest llibre està traduït al castellà, de Daniel Kahneman, Pensar ràpido, pensar despacio, parla sobre aquesta dualitat del mode de raonar que tenim, però a més ens descriu com el mode fàcil, el mode intuïtiu de raonar, és molt eficient pel dia a dia, però fa servir dreceres, fa servir modes de raonament que ens porten a una conclusió ràpida, però aquestes dreceres, que poden funcionar en molts casos, també tenen un percentatge d'error que pot ser molt alt i que ens porta a error en situacions per les quals aquest mètode no ha evolucionat. S'anomenen biaixos cognitius, és a dir, maneres de raonar, maneres de que el cervell arriba a conclusions que porten a conclusions errònies en circumstàncies que no són les adequades per la seva aplicació.
Si us llegiu aquest llibre, a mi em va passar, diu, ostres, com és possible que funcionem si hi ha tantes maneres de que ens puguem equivocar, tants biaixos, tants possibles biaixos cognitius. Sembla mentida que puguem arribar a conclusions fiables. Però el cas, tingueu en compte, és que pel dia a dia, el nostre mode de treballar, aquest mode de treballar intuïtiu, funciona molt bé en la majoria dels casos. El problema és que en una societat moderna, els casos en què no funciona són molt importants i tenen conseqüències molt importants en nosaltres, en la societat i en el medi ambient. En ciència, la tendència és, o la norma és aplicar el segon mode de raonament. Pensar, reflexionar, aplicar, validar, etc. I els científics ens entrenem per aplicar de forma disciplinada el mètode científic. No sempre ho aconseguim, a vegades tenim tants biaixos o més com tothom, fins i tot aplicat a ciència. Però el mètode científic, la norma, aquesta de falsabilitat, reproductibilitat, validació de les hipòtesis, ens ajuda a evitar aquests biaixos. D'acord? Abans he parlat de pseudociències, horòscops, homeopatia, medicines alternatives. Les pseudociències no són més que una manifestació específica d'aquest problema de biaixos cognitius, d'aplicació de maneres de pensar senzilles que ens porten a conclusions errònies. Però, com us deia, el problema és molt més general. En política, hi ha gent que estudia com es forma les nostres intencions de vots, com les nostres preferències polítiques, doncs aquests biaixos, aquests errors de raonament, són molt presents en temes polítics. Aquí teniu un article que us recomano, està al diari El País, al suplement Verne, aquí baix teniu la referència, podeu buscar el títol a Google i el trobareu. Són biaixos cognitius en el vot. És a dir, per què el nostre vot, per què el que triem, el partit que triem per votar, la nostra elecció és molt menys racional del que ens pensem. Està afectada, i aquí és difícil de llegir a la pantalla, us recomano que aneu a l'article, està afectada per un pilot de biaixos, de maneres de que el cervell reflexiona, que ens poden portar a error, i el que és pitjor, que els directors de campanya dels partits polítics coneixen perfectament i aprofiten pel seu avantatge. D'acord? Per exemple, a mi m'encanta el tercer, que és l'efecte d'enquadre. D'acord? Segons com ens presenten les dades, ens poden incitar a treure unes conclusions o altres. Fixeu-vos l'exemple que teniu aquí, aneu a la carnisseria i dius, aneu a la carnisseria, el carnisser us diu, mira, tinc aquesta carn, és que té el 30% de greix. I ostres, 30% de greix, jo no sé si vull aquesta carn, la compraria una carn que té el 30% de greix? Però en canvi, si aneu a la mateixa carnisseria i el senyor, el dependent, us diu, ostres, tinc aquesta carn que és el 70% magre. Ostres, 70% magre, té una pinta. Fixeu-vos que és exactament el mateix, 70-30. Però segons si et presenten primer els beneficis o et presenten primer els problemes, ho percebràs d'entrada d'una manera o altra. I allò et quedarà i et condicionarà la resta del raonament o l'efecte de com compris el missatge d'aquell partit polític. D'acord? Hi ha un altre efecte que també és molt present, el cost irrecuperable. D'acord? Si portem molt temps invertint en alguna cosa, i això pot ser, després parlem d'economia, en un negoci, en un esport, en una persona, en un partit, si portem molts anys, desenes d'anys invertint en un partit, i aquell partit ens està decepcionant, ens costa molt canviar el vot. Ostres, aquest partit ha sigut fidel tota la vida, ara canviar el vot es diu cost irrecuperable. Hem invertit emocionalment en aquell partit durant molts anys i aquest cost emocional ens costa de canviar. Cost emocional, cost econòmic, el que vulgueu, etc. I l'últim, el que està marcat en vermell, aquest us el remarco perquè afecta, és el punt cec. És molt important tenir en compte que tots aquests biaixos, tots aquests errors de raonament que podem fer, normalment, a no ser que fem l'esforç d'aprendre i practicar, no som conscients d'aquests biaixos. No ens veiem a nosaltres mateixos caient en aquest efecte d'enquadre o en l'efecte de cost irrecuperable. No som conscients i, en canvi, els altres, quan parlem amb els altres, els hi veiem d'entrada. D'acord? És la palla a l'ull
de l'altre i la biga a l'ull propi. Doncs ens passa molt, tingueu present. I això és així. No només... Perdó, aquí tenim un altre article, i aquest és important. Fa referència a un viatge, és el viatge de confirmació, el primer, i és que quan llegim notícies als diaris, aquí en el context de la política, però ens passarà igual en economia o en pseudociències. Després parlaré de l'homeopatia un altre cop per poder aplicar-ho als horòscops. Tenim tendència a llegir, centrar-nos en informar-nos en articles, medis, persones que són properes a la manera com pensem. I en canvi ens costa llegir, escoltar a persones que ens porten la contrària. I això és crucial, això és molt, molt exagerat a Twitter. A Twitter tu pots seleccionar a qui seguir i qui no seguir. I si no vas molt en compte, acabes amb una bombolla. Estàs seguint només a gent que pensa i parla com tu. I pots estar seguint a 200, 500, 1.000 persones i tothom pensa i parla com tu. I et formes una bombolla. Perquè dius, ostres, com pot ser que el món no funcioni o la gent voti d'una manera quan tothom al meu voltant pensa com jo? Ves en compte perquè molt probablement t'has format una bombolla a Twitter i a altres xarxes socials, on tothom pensa i parla com tu. Perquè, mica en mica, al anar seleccionant segons quines coses i bloquejant o no seleccionant les altres, t'has aïllat d'opinions que són diferents a la teva. I això és molt perillós perquè només llegeixes coses que et confirmen el que ja penses. Has de sortir d'aquesta bombolla. Has de llegir gent que et cau malament i pensar que poden tenir part de raó. O potser no, però almenys llegir-les et faran pensar. Les bombolles aquestes són perillosíssimes. Feu un cop d'ull a aquest article, d'acord? Aquí teniu la referència aquí baix, o si no busqueu el títol a Google. No només en política, en economia. Els biaixos cognitius tenen efectes en com prenem decisions econòmiques. Aquí teniu un llibre que també és interessant de llegir, La economía de manipulación. Mireu el subtítol, Cómo caemos como incautos en las trampas del mercado. Allò que us he dit de vendre's un producte, de l'efecte Marc, doncs aquí és. I ens usen tots aquests biaixos, totes aquestes manipulacions per fer-nos caure. Per exemple, aquest llibre parla d'una cosa molt clara, que és aversió a la pèrdua. Perdre ens fa molta por i en canvi guanyar ens atreu molt. Però a vegades, si correm el risc de perdre 100 euros, podríem a llarg termini tenir un gran benefici, però a costa de tenir una pèrdua, una probabilitat de pèrdua gran a curt termini. Ens costa perdre aquests 100 euros encara que ens diguin que a llarg termini guanyarem molt. I potser preferim invertir 10 euros en un guany més segur quan aquest guany segur és molt més petit que el que podies tenir si inverteixes 100 euros. Si ho fas racionalment, a vegades et diria no, he d'invertir més, tot i tenir el risc de perdre-ho, que no invertir menys i guanyar menys. Però tenim una aversió al risc bastant marcada. Anem a veure un exemple de biaix cognitiu. Hem parlat de política, economia. Anem a veure un cas concret, d'acord? Això està en un dels llibres que us he mencionat. Parla d'un cuiner que anava pel món aprenent receptes d'altres cultures i va arribar, em sembla que era un lloc de Sud-amèrica, i hi havia una tribu que cuinava unes tortes, no? I es va posar a cuinar, però el van advertir que compte, que aquestes tortes que cuinava, que no les fes de forma rodona, perquè cuinar tortes de forma rodona causava tempestes molt fortes i s'havia d'evitar. Sembla una tonteria, però a vegades nosaltres caiem, potser de forma no tan evident, en fal·làcies d'aquestes. Suposo que en aquest cas tothom té clar que fer les tortes rodones no causa les tempestes. Probablement el que va passar és que en un moment donat estaven cuinant tortes i va caure una tempesta molt forta. I va tornar a passar una altra vegada i van arribar a la conclusió que, donades aquestes casualitats, van arribar a la conclusió de que una cosa causava l'altra. No? Doncs a nosaltres ens passa. Vaig prendre un remei homeopàtic i em va curar el refredat. És el mateix tipus de fal·làcia, és el mateix tipus de biaix, el mateix tipus d'error. Per què? Perquè el refredat és víric. I no és que un remei homeopàtic. Cap medicina cura el refredat. És un virus, no es curen, es vacunen o el cos els ha de curar de forma natural o com molt
antivirals per ajudar, però no tenim, al contrari que els bacteris que podem fer servir antibiòtics, pels virus no. Un refredat es cura sol, com a molt pots lluitar contra els símptomes, pots prendre alguna cosa que et tregui doncs, la congestió, una cosa d'aquestes, però no cures. Doncs, el mateix. L'aspirina o el Berfogatil, que no ens curen el virus. Els refredats es curen sols. Doncs bé, aquesta fal·làcia és coneguda, és correlació, no és causació. És un dels biaixos, és una de les formes d'inferència ràpida que fem servir i que per evitar aquest tipus d'errors cal reflexionar una mica. Aquí teniu un exemple en la línia dels anteriors, diu que menjar gelat provoca crims, provoca assassinats. Perquè quan s'acosta l'estiu, s'observa que cada vegada es mengen més gelats i quan més gelats es mengen, més assassinats hi ha. Em sembla que això era de Nova York. Evidentment, una cosa no té res a veure amb l'altra. Correlació, que dues coses passin a la vegada, no vol dir causació, no vol dir que una causi l'altra. Què passa? Que puja la temperatura, arriba l'estiu, la gent menja més gelats perquè fa calor, però també amb la calor la gent es posa més nerviosa i hi ha més crims. Les dues coses passen a la vegada, correlació, però una no causa l'altra. Si teniu ganes de divertir-vos, podeu veure aquesta pàgina, es diu Spurious Correlations, és una pàgina que es dedica a buscar correlacions espúries, és a dir, coses que passen a la vegada però que no tenen a veure una amb l'altra. Teniu aquesta gràfica d'aquí sota, podeu veure en verd, la línia verda, és la despesa dels Estats Units en ciència, espai i tecnologia. La línia verda d'aquí baix, com veieu, puja amb unes ondulacions i resulta que si mireu la corba de variació dels suïcidis per penjament, estrangulació o asfíxia, que és la línia vermella, segueix de forma gairebé exacta la línia anterior. Podem arribar a la conclusió que la inversió en ciència, espai i tecnologia provoca més suïcidis per penjament, estrangulació o asfíxia? No, però aquestes dades semblarien suggerir-ho i si no aneu en compte, apliqueu una mica el raonament científic, podeu pensar que una cosa causa l'altra. I n'hi ha d'altres més espectaculars. Aquesta teniu, fixeu-vos-hi, en lila, els llançaments no comercials, els llançaments espacials de coets no comercials, fixeu-vos les oscil·lacions que té, i aquestes oscil·lacions són gairebé idèntiques al número de doctorats en sociologia als Estats Units. Vol dir que un número de doctorats fa que es llencin més coets, o al revés, que quan es llencen més coets la gent es fa més doctorats en sociologia? No. Però hi ha una correlació, una cosa sembla correlacionada amb l'altra, però aquí no hi ha cap relació causa-efecte. I això que sembla obvi amb els efectes que he posat, doncs a vegades ens costa molt no aplicar-ho, el no intentar relacionar causa-efecte quan dues coses passen a la vegada. És un dels exemples que podeu trobar en els llibres, però és un avís de precaució, de compte, perquè aquestes coses són fàcils d'equivocar-se. Bé, fins aquí us he parlat d'un problema, d'un tipus de biaixos, que la nostra ment té dues formes de raonament i tenim tendència a no esforçar-nos a fer raonaments ràpids i fàcils per intentar entendre per què passen les coses, que en coses senzilles funciona, però que en coses complicades hauríem d'intentar pensar i aplicar més raonaments. Però aquest no és l'únic problema, d'acord? En la vida diària, quan prenem decisions, no hi ha només el problema de com ho fem, de si apliquem mètodes rigorosos o no, raonem o no raonem. Hi ha un altre problema, i és que les emocions, les nostres emocions i el que pensen els altres sobre el que fem, sobre el que diem, sobre com actuem, també juga un paper molt important en com decidim les coses. Anem a discutir-ho i veurem que aquest és un factor que també condiciona molt com prenem les decisions i que ens pot portar a errors. O si més no, no errors perquè som conscients que allò no és així, si més no, a actuar de forma contraproduent, contrària als nostres interessos o racionalment errònia. D'acord? Anem a veure una mica què vull dir amb això. Quan prenem decisions o quan establim en què creiem, les emocions juguen un paper molt important. D'acord? Per què? Perquè els nostres cervells, com he dit abans, és un òrgan que ha evolucionat. No és una màquina racional que fas clar i va traient raonaments lògics. El cervell va evolucionar per adaptar-se a la vida de la supervivència. I aquesta adaptació no és només aconseguir menjar o reproduir-se, sinó també a viure en societat.
els humans som animals socials i el nostre cervell ha evolucionat també per adaptar-se a la vida en societat, per poder funcionar de forma coherent com a grup, com a societat. Per tant, en el funcionament del cervell, les relacions amb els altres éssers humans són molt importants. Funciona de manera que està adaptat per fer funcionar aquestes relacions amb els altres éssers humans. De manera que les nostres decisions, la manera com decidim i les coses que creiem depenen també molt de com és el nostre context social, en el que pensen els altres i com les nostres accions i idees afecten els altres. És una interacció. La nostra manera, el que fem, parlem, el que decidim, afecta els altres i el que fan els altres ens afecta a nosaltres. De manera que les nostres decisions en la vida diària no són escèptiques. No prenem una decisió en un laboratori sobre una cosa concreta i ja està, sinó que prenem decisions basades en el context. I aquest context ens afecta molt. Us recomano aquest llibre, està en anglès. Aquest no sé, que no té que jo sàpiga una traducció ni al castellà ni al català, però el títol és bastant explícit, perquè tots els altres són uns hipòcrites. No ens incloem, no som nosaltres, però tots els altres són uns hipòcrites. I com veureu, ara parlaré d'uns certs fenòmens, veureu que, de fet, la hipocresia, ens agradi o no, és una mica el lubricant de les relacions socials. A vegades la hipocresia és el que ens permet funcionar de forma eficient en un grup sense estar-se barallant constantment. Però s'ha d'anar en compte perquè un excés d'hipocresia ens porta a problemes. I a vegades la franquesa seria una millor solució. Però anem a veure-ho, d'acord? Aquí teniu també una altra recomanació, com funciona el cerebro de los votantes. Tornem a la política. Abans us he dit efectes de raonament que ens porten a prendre decisions de forma potser no òptima, però no només això. Fixeu, si llegiu aquest article, hi ha aquesta frase que he subratllat, diu: la toma de decisiones, de com votem, no es un simple proceso racional, deliberado y consciente. Son los aspectos emocionales los que tienen un papel determinante. I això, repeteixo, els caps de campanya ho saben. A l'hora d'organitzar una campanya electoral, a vegades ens fem creus de com poden dir aquestes animalades i com pot algú comprar aquest eslògan. Però el que estan fent les campanyes electorals és no apel·lar a la nostra part racional, sinó a la part emocional, i funciona. I per això ho fan servir. Les emocions, com diu aquí, guien la conducta amb impulsos que ens inviten a actuar. I un cop has pres la decisió, després te'n pots penedir 4 anys fins a la següent votació, però ja ho has fet. Jo només conec una persona, el meu amic Jordi, que abans d'unes eleccions es llegeix els programes electorals, fa una comparativa, fins i tot posa correus electrònics als partits per preguntar i decideix. Tothom que conec, jo inclòs, pren les seves decisions una mica amb el feeling, amb sensacions, amb experiència, però no fa una anàlisi racional del que proposen els partits ni de la seva trajectòria, que és més important, perquè si un partit en diu faré A i durant 3 eleccions ho ha dit i no ho ha fet, potser seria un motiu per plantejar-s'ho, però no ho fem. D'acord? Les emocions juguen un paper molt important. Tornem al meu amic. Us recordeu el meu amic que veu unicorns, d'acord? Us plantejaré, després que el meu amic m'ha intentat convèncer que veu unicorns, us plantejaré 2 opcions per tractar amb ell. I em direu quina us seria més fàcil. Penseu un amic molt amic que l'estimeu molt. Primera opció. Li dic, mira, noi, no hi ha cap prova que existeixin els unicorns. Jo crec que el que passa és que tens un problema al cap, un problema mental, i jo el que t'aconsellaria és que vagis i t'ho facis mirar. Vés al metge. Em sembla que estàs al·lucinant. T'acompanyo, vés al metge. Primera opció, d'acord? Segona opció. Home, mira, jo no veig els unicorns, d'acord? Però soc obert de ment, estic disposat a ampliar els meus horitzons i accepto la possibilitat de que hi hagi realitats diferents. Tu segueix amb els teus unicorns, jo no els veig i no hi crec, però que cadascú vagi a la seva. Quina de les 2 opcions us és més fàcil d'encarar? Si realment us estimeu molt aquella persona i esteu preocupats pel seu benestar i la seva salut, haureu d'optar per l'opció A. Però si és una persona que coneixeu, però ostres, no teniu tanta confiança i pot ser un embolic i pot enfadar-se amb vosaltres, optareu per l'opció B. El deixareu fer, diu, tu mateix, ja t'ho faràs, vale, deixeu-ho aquí. No li direu, si no teniu confiança, vés al metge. Això és molt freqüent
I això fa que deixem passar coses, deixem passar opinions per no embolicar-ho, per no buscar confrontació. És més fàcil l'opció B que l'opció A, tot i que l'opció A seria la més racional. D'acord? Un exemple menys extrem, que això és un cas extrem, ja és un cas patològic on aquesta persona està al·lucinant i l'haurien de portar al metge. Però plantegem-nos un cas menys extrem. Per exemple, suposeu que sou un científic, un metge, algú que es dedica a medicina, té el cap ple de metodologia científica, de resultats mèdics, i vol convèncer algú que l'homeopatia no funciona basant-se en l'abundant evidència científica. És a dir, no soc metge, jo soc astrònom, però imagineu que sou metges, i s'ho ha mirat, algú que s'ho ha mirat a fons, i vol convèncer algú, la seva germana, la seva mare, un amic, que l'homeopatia no funciona basant-se en l'evidència. Com ho faríem? Una opció és posar una pila d'informes, una pila gran, d'informes sobre la taula. I, per exemple, podeu citar un estudi australià del Consell Nacional de Salut i Investigació Mèdica d'Austràlia, que va agafar 225 treballs d'investigació sobre l'homeopatia per posicionar-se. Per què posicionar-se? Aquest Consell havia de decidir si gastar diners públics en homeopatia. Diners públics en el sistema de salut per ajudar la gent. Teniu aquí l'enllaç, si el voleu fer un cop d'ull. I aquest informe és demolidor. Repeteixo, el govern australià havia de decidir si gastar diners en homeopatia o en altres tractaments mèdics, en altres inversions mèdiques. Volia saber si la seva inversió era eficaç. I arriba a aquestes conclusions. La primera, no hi ha problemes mèdics per als quals existeixi evidència fiable que l'homeopatia sigui eficaç. 1. I segon, les persones que trien l'homeopatia poden posar en risc la seva salut si rebutgen o retarden tractaments pels quals hi ha una bona evidència de la seva seguretat i eficàcia. Conclusions clares i meridianes. Austràlia no es vol gastar diners en homeopatia perquè s'ho ha mirat i considera que no és eficaç, és més, pot ser perillós si substitueixes altres tractaments per l'homeopatia. Hi ha informes similars del National Health System britànic i d'altres. I hi ha diversos països europeus estan començant a plantejar-se anar en aquesta direcció, no invertir res en homeopatia. Això és bastant contundent. En termes mèdics, que jo sàpiga, es pot ser poc més contundent que això a l'hora de dir alguna cosa. Vosaltres creieu que si jo vaig a algú... de fet, a mi m'ha passat, he tingut discussions sobre l'homeopatia en el marc de cursos de divulgació, sobre escepticisme, etc., intentant convèncer algú que l'homeopatia no funciona. Creieu que és suficient posar-li a algú sobre la taula aquest totxo d'informes i basat en aquests informes t'has de convèncer que l'homeopatia no funciona? Doncs no és suficient, perquè és molt difícil. Poseu-vos en el lloc d'algú que creu en l'homeopatia. Per deixar de creure, per deixar d'invertir en això, què hauria de passar? Primer, d'acord? Aquesta persona que voleu convèncer, que deixi d'usar l'homeopatia o que deixi de gastar-se diners en homeopatia, primer, caldrà que accepti que la gent que li ven el producte o està profundament equivocada o que l'enganya. És a dir, la farmacèutica que li ven o la botiga que li ven o no sap de què parla perquè li està venent homeopatia o l'enganya. És a dir, sap que no funciona però igualment li ven. És dur, però és el que hi ha. També segurament caldrà que aquesta persona que vol deixar d'usar l'homeopatia que es justifiqui davant del seu entorn proper. Que normalment, si tu ets consumidor de l'homeopatia, és perquè el teu entorn ho fa o perquè ho fas tu i segurament has convençut el teu entorn. Hauràs de convèncer la família, les amistats, o li hauràs d'explicar que ja no creus en l'homeopatia. I et costarà dir, perquè de què em dius? O m'ho has d'explicar tu o li has d'explicar a aquell familiar que et va introduir l'homeopatia. I això serà complicat, et guanyaràs unes quantes bronques. No serà fàcil, i ja els hi pots dir dels informes, et costarà també. I tu no ets metge, com ho fas? Serà difícil. A més, caldrà acceptar que t'has equivocat. Això també és molt difícil, acceptar que un s'ha equivocat és difícil. I a més que t'has gastat diners, perquè aquestes coses de l'homeopatia són cares, valen diners, i que has invertit temps de forma errònia. Costa fer aquest tipus d'introversió, etc. Aquest procés és molt complicat i demanar-li a algú que, perquè tu li donis un informe australià o anglès o d'un científic que passi per tot aquest procés és demanar bastant. De manera que la gent el que tendeix a fer és ignorar el que
li estàs dient l'evidència científica i tirar milles. És el que ens passa. Costa per aquests motius. Són motius, això, emocionals. Com li explico jo a la meva mare que l'homeopatia no funciona? Sovint el que fan és callar, no fer servir l'homeopatia i intentar esquivar el tema. Ja està. Res d'això és fàcil o agradable. No és una qüestió ni racional. O sigui, encara que t'hagi convençut amb el meu informe, et costarà deixar. Està en el teu entorn i et costarà. D'acord? Un exemple més extrem. Això és un clàssic. Si busqueu el terme dissonància cognitiva a la Viquipèdia, us sortirà una explicació una mica més llarga, però és curiós. Aquest llibre, quan fallen les profecies, va sobre un cas històric de psicologia. Un grup de psicòlegs va estudiar una secta que creien en els extraterrestres. La seva líder es comunicava amb els extraterrestres mitjançant una tècnica que es coneix com a escriptura automàtica. Una cosa curiosa, ja agafes un bolígraf, un llapis, deixes la mà morta i a vegades, per autosugestió, la mà comença a escriure sense, cometes, control conscient. Es diu escriptura automàtica. I el que escriu la mà a vegades diu coses i aquesta persona, aquest gurú, aquesta senyora, rebia missatges dels suposats extraterrestres mitjançant escriptura automàtica. Al seu voltant va formar una petita secta molt convençuda de que aquests extraterrestres li estaven enviant missatges i aquests psicòlegs la van estudiar. En un moment donat, aquesta secta va rebre una predicció de que el món s'havia d'acabar un dia donat, a les 12 del migdia. Es van preparar, han fet una sèrie de preparacions i aquell dia a les 12 es van ajuntar, i va arribar a les 11, a 11:50, a les 12, el món no es va acabar, la 1, les 2, les 3, les 4. I es van trobar amb el terme aquest, una dissonància cognitiva. Les teves creences col·lisionen amb la realitat. No quadra el que penses amb el que veus. Aleshores, hi ha diverses opcions per reaccionar davant d'aquest cas de dissonància cognitiva. Pots canviar les creences, és a dir, el que jo pensava no era cert, és fals. No tinc més remei que canviar el que penso. Perdoneu. O pots intentar negar l'evidència, en el cas que el món no hagi desaparegut és una mica difícil, o que no hagin baixat els extraterrestres és una mica difícil, o justificar les creences. La predicció dels psicòlegs és que d'alguna manera justificarien el que passés i encara reforçarien el seu proselitisme. I evidentment va passar això. Alguns de la secta sí que ho van deixar, però d'altres, què va passar? La gurú va tornar a fer escriptura automàtica i va rebre un missatge dels extraterrestres dient que els havien perdonat a l'últim moment i que podien continuar. I encara van intentar convèncer més gent, es van tornar més oberts i més explícits en fer proselitisme de les seves creences. Van resoldre la dissonància cognitiva amb nous arguments. Doncs això, que és un cas extrem, d'acord? Això és una cosa molt extrema. Ens pot passar a tots de forma potser més suau. A vegades ens neguem a veure l'evidència o anem a buscar altres arguments que ens permeten esquivar l'evidència de que el que pensem no és cert. Això ens passa a tots, en molts temes, política, economia, moltes coses, fins i tot en ciència. D'acord? La qüestió és que en temes que són emocionalment o socialment no neutrals, tenim problemes. És a dir, quan un tema és neutral, no ens suposa ni cap càrrega emocional ni té un impacte social immediat, si tu dones evidència científica dirà molt bé. Si jo estic parlant de que he descobert que els models d'evolució estel·lar no eren tots correctes i s'han de corregir, ningú em posarà masses pegues, excepte el meu equip rival, que tenia els models que no funcionaven, que intentaran revisar el que jo he fet, trobar un error, i si no el troben, en el cas de la ciència, hauran d'acceptar. Però els temes que no són neutrals social o emocionalment, política és absolutament no neutral, ni socialment ni emocionalment. En qüestions de medicina, tenen un impacte emocional molt fort si estàs prenent un cert tipus de remei de medicina alternativa. En aquests casos, quan discuteixes sobre un tema d'aquests, no estàs fent una discussió científica, estàs fent una discussió emocional. I les discussions emocionals, si són sobre emocions, no es resolen amb fets experimentals, no es resolen amb evidència, no es resolen amb lògica, s'ha de tenir en compte. Però si volem funcionar bé, si volem resoldre problemes socials que tenim, si volem resoldre el problema del canvi climàtic, si volem resoldre problemes mèdics,
hem de tenir en compte que aquestes discussions són emocionals, però que si les volem resoldre hem de fer una discussió més racional, d'acord? Al científic ens passa això, que en les discussions pensem que donant arguments racionals, dades, es resolen, quan el que estem tenint és una discussió emocional, ens costa. I això he de dir que intentar aplicar el coneixement científic de forma generalitzada en tota la nostra vida és pràcticament impossible, ens costa, d'acord? És molt difícil. I a més no ajuda a fer amics. Quan a algú li discuteixes temes que poden ser emocionals com el que heu vist ara de l'homeopatia, però poden ser temes religiosos, que és molt més, encara té una càrrega emocional molt més elevada. Poden ser temes de política. Els estàs tocant part de la seva essència i això no ajuda a fer amics. A vegades haureu sentit que si els científics som arrogants, que si hem de ser més oberts d'idees, que si fem conspiracions per amagar els fets, que si la ciència no pot explicar-ho tot. Sí, és cert, la ciència de moment no té explicació absolutament per tot, però que la ciència no tingui una explicació per una cosa no vol dir que tu puguis venir amb els extraterrestres, les fades o no sé què, a explicar-ho. Estem treballant en aquella explicació i segurament hi arribarem algun dia o no, però no em posis les teves explicacions màgiques per davant de tot, d'acord? Però bueno, com us dic, no ajuda a fer amics. Potser tots teniu present aquesta sèrie, el Sheldon Cooper, de Big Bang Theory. És una mica l'arquetip del científic arrogant que va amb la lògica per davant, però el cas és que té raó. Els seus raonaments són lògics. El que patina és en les relacions socials. I és cert, per veure-la en una sèrie és divertit, fa gràcia i pot ser fins i tot entranyable, però una persona amb les habilitats socials del Sheldon Cooper no funciona gaire bé en societat, no funciona gaire bé en equip i sol donar problemes. El nostre cervell, com us deia, fa servir la hipocresia no per qualsevol motiu, sinó perquè és un lubricant social i pot ajudar a resoldre situacions socials. El que passa és si n'abuses i fas de la hipocresia el teu mètode, vas malament. De tant en dosis pot ajudar a resoldre situacions, però al final has de ser honest i actuar en conseqüència, actuar en funció de com són les coses en realitat. No pots esquivar la realitat. Llavors, aquí el missatge que volia dir és que el mètode científic és el mètode més potent que existeix, el que tenim en aquest moment per estudiar la realitat, per arribar a la veritat científica. Ens permet entendre la realitat, fer prediccions, fins i tot alterar-la. Ha funcionat molt, d'acord? Ha funcionat, ens ha donat la medicina que funciona, ara en parlarem més de medicina i del coronavirus. Ens ha donat la tecnologia, ens ha donat moltes coses. També ens ha donat els medis per carregar-nos el medi ambient, per carregar-nos el planeta. És una eina. Som nosaltres que hem de decidir què fer amb les eines que ens dona la ciència. I un pot optar per ignorar el mètode científic, un pot optar per ignorar com funciona la ciència, però s'ha de ser coherent. El que no val és el que fan moltes pseudociències, és d'aprofitar el prestigi i la terminologia i l'aparença de la ciència per fer passar coses que no són científiques. Si algú vol, com passa en moltes medicines alternatives, si algú vol dir que el que afirma té un recolzament científic, s'ha de sotmetre a l'escrutini científic, al mètode científic. I el que no s'hi val és dir no, si això que aquest mètode, aquest tractament que us proposo, té validació científica, però no val que me'l critiquin els científics? No. La crítica per part dels científics és la norma en ciència. I llavors, si el que tu fas no està d'acord amb la ciència actual i vols tirar-ho endavant, és el teu problema, però no pots acollir-te al prestigi i a l'eficàcia provada de la ciència i el mètode científic. Anem en compte perquè sovint molts estafadors, molta gent fa això, dona una aparença científica al que estan fent quan en realitat no té cap recolzament científic, d'acord? I ara, una mica per seguir en l'actualitat, com podem aplicar tot això que acabo de dir a la situació actual en la malaltia del Covid-19, d'acord? Us recomano alguns articles. Aquest és recent, també del País, Los sesgos que engañan al cerebro durante la pandemia. I bé, és una discussió de com tot això que us he explicat del mètode de raonament intuïtiu i els biaixos que pot tenir actua en el context actual de la pandèmia.
con incertidumbre y ansiedad tomamos atajos mentales, dreceres mentals, mètodes, maneres de raonar pràctiques, però que en problemes complexos no funcionen. I aquest article ve a dir el que us acabo de dir, us he marcat unes quantes frases, us recomano llegir-lo. Los sesgos son esos atajos maravillosos de nuestro razonamiento que hacen que seamos, por lo general, muy eficientes tomando decisiones. A la vida diaria solen funcionar. No, ¿por qué? Porque no podemos, como digo aquí, no podemos estar todo el día repensándonos, revisando nuestras decisiones, dedicando mucho tiempo a cada cosa del día a día. No ens podem plantejar si el conductor té carnet, si el semàfor està ben regulat. Però si fem servir això sempre sense pensar, en circunstàncies com les actuals del coronavirus, como digo aquí, coger esos atajos nos lleva por caminos equivocados. Sobre todo en situaciones en las que no es fácil pararse a pensar como la que se sufre en pleno confinamiento por pandemia. Important, fixeu-vos aquesta frase. El miedo y la ansiedad agudizan los sesgos. Quan estem estressats, preocupats, espantats, tenim tendència a actuar sense reflexionar i aquests biaixos és quan més actúen y més mal poden fer. Porque no nos dejan pensar con claridad, pero hoy más que nunca debemos tratar de evitarlos. Això ho escriu Elena Matute, catedràtica de la Universitat de Deusto. Us refereixo a l'article i reflexioneu. I si llegiu l'article, veureu, intenteu identificar-los amb el que explica i veureu que molt possiblement heu caigut en alguns d'aquests biaixos. Aquí us els deixo llistats, si voleu pareu la imatge i repasseu-los. Però, per exemple, el biaix de disponibilitat. Prendre decisions en base d'exemples coneguts, com la grip, però que no eren aplicables. S'ha dit molt que això era com la grip, però no és una grip, és diferent, d'acord? L'efecte d'encoratge, el biaix de disponibilitat. El biaix de la il·lusió de control. A vegades fem coses només perquè allò ens dona la sensació que estem fent alguna cosa útil i controlant, però en realitat allò no funciona, d'acord? Segons quines coses, etc. Feu un cop d'ull, us convido a repassar l'article i a fer introspecció i veure que possiblement hem caigut tots en aquests biaixos. Un que m'agradaria ressaltar és el biaix de suma zero, acaparar subministres, a l'intentar acaparar subministres, quan globalment estaríem tots millors si no fem acaparament, sinó que comprem només el que necessitem. L'exemple del paper de vàter ha sigut palmari. No tenia cap sentit que tots anéssim a comprar a la vegada, era molt més racional anar comprant el que necessitàvem perquè la cadena de subministres estava activa i el fer desaparèixer el paper de vàter ens ha perjudicat a tots, uns perquè hem acumulat massa sense necessitat, els altres perquè hem trobat que no n'hi havia i globalment ha sigut contraproduent, etc. I el biaix de confirmació, sobretot a Twitter, aquí, si us heu format una bombolla de teories de conspiració a Twitter, sortiu d'ella, diversifiqueu-vos. I n'hi ha un que m'agradaria ressaltar, és el que l'article parla de prejuici de retrospectiva, jo diria el biaix de cunyadisme, d'acord? És el que se veia venir, es veia venir. Un cop ha passat una cosa, quan ja ha passat, has après totes les lliçons que havies d'aprendre d'alguna cosa, mirant cap enrere, és molt fàcil saber què s'havia de fer. I sobreestimem la nostra capacitat d'haver reaccionat millor donades les circumstàncies. Doncs aquest biaix l'estem patint tots. Ostres, ara que ha passat, aquí haurien d'haver fet A, B, C, D, i és que era obvi que havien de fer A, B, C, D. Però penseu només aquí a Barcelona, la que es va muntar quan es va cancel·lar el mobile. Jo mateix en aquell moment deia, ostres, realment calia cancel·lar el mobile? Però ara, ostres, és que era obvi que s'havia de cancel·lar, però ara ho dic, no en aquell moment, potser exageren, no exageraven. Qui va cancel·lar el mobile ho va fer molt bé, s'ha de reconèixer. Però en retrospectiva és molt fàcil dir aquestes coses. D'acord. Més coses. També us recomano aquest article, també del País, El lugar de la ciencia. En part perquè és un clam per financiar la ciència. Ara que la necessitem, tothom està d'acord que els investigadors són necessaris, que s'ha de poder fer vacunes, però per fer això necessitem mitjans. I ara crec que tothom està d'acord, per una mica el biaix aquest de retrospectiva, però sisplau, penseu en el futur que la inversió en ciència és una inversió de futur. I no dic que calgui invertir en tot, però que un país, una societat que vol preparar-se pel futur ha d'invertir en ciència.
Però bé, aquest article m'interessa no només per això, disculpeu que cridi l'atenció sobre el finançament de la ciència, estem molt fotuts, tingueu present, però diu unes frases que són molt rellevants, d'acord? La ciència es basa en un sistema de verificació incessant, conscienciut, molt de consciència i fins i tot cruel amb les pròpies teories. Matxaquem les nostres pròpies teories. No hi ha una veritat científica, sinó un procés per acostar-se a la veritat. I no acabarà mai. No tenim mai en ciència la veritat definitiva. Sempre aprenem sobre el món. Val? Com diu aquí, la ciència no és l'oracle de Delfos, sinó un esforç pertinaç per conèixer el món i la nostra posició en ell. Dues coses. Finançament, la frase de sota, i la frase de sobre. No ens podem... Els responsables polítics no poden escudar-se en una veritat científica imaginària. És un procés. Estem intentant arribar a la veritat i la ciència has d'agafar les dades que et donen com el millor que tens en aquell moment, però no una veritat definitiva. I compta en prendre decisions com si això fos la veritat. I això és molt important en les prediccions. També us recomano aquest article per tancar amb una mica d'optimisme. És el 20 minutos. Aquí teniu la referència, Javier Yáñez, el podeu trobar per internet. Però aquest, en referència a això que us deia de les decisions dels polítics, us volia remarcar aquesta part de l'article que parla d'un expert, d'un gran expert mundial en la sida, que quan la sida estava bullint li van preguntar quan tindrem una vacuna i una cura per la sida? I aquest expert, Mel, va dir no ho sé, i va callar. I el periodista es va quedar al·lucinat i dir com pot ser que algú que és el més gran expert mundial sobre la sida no em pugui contestar aquesta pregunta? I l'expert, el Mel, li va dir no ho sé, no hi tinc dades suficients perquè sóc un científic. Si fos, com va dir, un polític o un sacerdot, li donaria una resposta, però sóc un científic i només li puc dir el que sé en aquest moment. I no tenim una data ni per trobar la vacuna ni per trobar la cura i no estem segurs de si la podem trobar. Val? I això és un problema. Per què és un problema? Perquè els científics estem instal·lats en el dubte permanent en la probabilitat dels nostres coneixements i a vegades ens costa donar respostes específiques. Si li pregunten quan hi haurà una cura, t'hauré de dir no ho sé. No ho sé, i això porta a un efecte que ara comentaré. En aquest mateix article diu avui en dia els únics que continuen dient no ho sé som els científics, són els que més dubte posem, d'acord? Avui en dia, com diu aquí, hi està ple de gent que s'ha tret el títol de doctor en epidemiologia a la Universitat de Twitter, la afirmació és seriosa, però és cert, trobareu opinadors que et diuen de tot, i els únics que no donen conclusions definitives, no donem, som els científics. Per què? I això us ho lligo amb una cosa que us convido també a buscar a la Viquipèdia, que és l'efecte Dunning-Kruger, que és un efecte estudiat en psicologia, d'acord? Hi va un grup de psicòlegs que es van dedicar a estudiar com es relacionava, aquí veieu l'eix horitzontal, el grau de coneixement en un camp donat, d'acord? Aquesta figura l'he tret d'un article de desenvolupament de software, de programadors, però és aplicable en totes les altres disciplines i seria aplicable en virologia en el coronavirus. Doncs, com es relaciona quan en saps alguna cosa amb la confiança en què parles sobre aquella cosa? I fixeu-vos que van definir una mena de corba que diu que com en saps? Com en saps i amb quina confiança parles, d'acord? Al principi no saps res, de què m'estàs parlant. Però quan comences a aprendre sobre aquell tema, posem per cas sobre programació, la teva confiança puja molt ràpidament i parles com si sapiguessis tot. Fixeu-vos que aquí, en aquest punt, la persona de què estiguéssim parlant sap poquet, una mica, sobre programació, en aquest cas, el que vulgueu, però parla amb una confiança absoluta. A mesura que vas aprenent més, te n'adones que hi ha moltes coses que no controles, que no saps. Arriba una fase de dir, ostres, hi ha més aquí o és més complicat del que em pensava. Arriba una fase de desesperació, això ens ha passat a tots els que estem en ciència. Mai arribaré a entendre res d'aquest tema, de quàntica, d'astrofísica. Si segueixes treballant, aprenent, a mesura que avances en el coneixement, fixeu-vos l'eix horitzontal, el meu ratolí està avançant en l'eix horitzontal, en saps. Quan en saps molt, ostres, comença a tenir un sentit. I quan ja ets un expert mundial i et pregunten, dius, mira, confia en mi, això és molt complicat, però no donaràs respostes definitives. Si mireu la Viquipèdia,
us diu aquestes 4 afirmacions. Els individus incompetents, els que en saben una mica però no són competents en el tema, tendeixen a sobreestimar molt la seva pròpia habilitat. Parlen com si sapiguessin. Els individus incompetents, a més, són incapaços de reconèixer que els altres en saben més. A més, són incapaços de reconèixer que no només que no saben, sinó la seva incapacitat per abordar els problemes sobre aquest tema. Però si aquests individus incompetents se'ls entrena, se'ls dona formació, poden millorar, poden arribar a acceptar, a reconèixer la seva falta d'habilitats prèvies. És a dir, a mesura que aprens, te n'adones que abans no en sabies. Doncs bé, si fixeu aquesta gràfica, els científics, els viròlegs, experts, la gent que en sap de la malaltia, no diré noms, però potser heu vist per internet qui parla de les principals institucions científiques del país, estarien aquí i parlen amb un grau de confiança una mica elevat, però a aquest nivell. I aquí dalt, en el nivell de ho sé tot, en el nivell de parlar amb màxima confiança, jo hi posaria tots els tertulians que surten per la tele i tots els tweet stars que parlen amb una confiança que sembla molt més gran que la que tenen els experts en el tema. Fixeu-vos el nivell, els experts estarien parlant a aquest nivell de confiança i els tertulians i twitterians estarien parlant aquí. I això és un problema. És un problema perquè els científics tendim a matitzar, tendim a ser molt cautes, quan tot i que dominem el tema, no és el meu cas, si no soc viròleg, no parlaré sobre les complicacions de la malaltia i del confinament o quan hi haurà una cura. Jo he fet les meves anàlisis, però no les ensenyaré mai perquè no sóc competent. Estaria, si un cas, per aquí baix, com a molt, però us trobareu opinions per ahí, pel món, com si sapiguessin de tot, quan en realitat estan al nivell d'incompetència. Llavors, això els científics a vegades ens equivoquem i haurien de fer un esforç per comunicar millor, per fer-vos arribar com són les coses, sense exagerar i contrarrestar les opinions d'aquests que estan en el nivell d'incompetència. Doncs bé, ja acabant, em sembla que m'he allargat una mica, no sé quina hora és, potser m'he allargat una mica. Acabant, un petit resum que us deixo per intentar que l'apliqueu a la vida diària, consells per intentar ser més racionals, més eficients, més propers a la realitat, evitar biaixos, evitar creences fal·laces, evitar problemes i millorar el món. Us intentaré donar uns petits consells per funcionar. A veure si us serveixen. Primer que tot, els unicorns existeixen, d'acord? Però són gordos, grisos i els anomenem rinoceronts. I això és una metàfora de la vida real. La veritat científica a vegades no és maca ni senzilla. Les veritats màgiques, les veritats dels pseudocientífics, les veritats dels estafadors són reconfortants, són senzilles d'entendre, són boniques. La veritat científica, la realitat científica és complicada, de nassos, és plena de matisos i a vegades és lletja, és preocupant, és esgarrifosa. El canvi climàtic és una realitat i o hi posem una solució o ens enganxarà a tots com ens ha enganxat la pandèmia, per exemple. Llavors, la realitat és dura i la veritat científica no és sempre maca. Primera lliçó, no tingueu por de les veritats incòmodes, no tingueu por de les veritats complicades. Si és complicat, s'ha de dir, i si costa d'entendre, s'ha de dir. Aleshores, hem de ser conscients de les pròpies limitacions. Tingueu en compte que tot això que us he dit dels biaixos cognitius, aquestes maneres d'equivocar-se, no vol dir que siguem tontos. Ens afecten a tots, científics o no científics. Són característiques del nostre cervell, no defectes, maneres de raonar. Són una eina. No som tontos perquè creiem que som unes coses, sinó potser som poc informats o hem sigut poc crítics. Probablement el que ens falta és una mica d'entrenament en formes de raonament lògiques vàlides, provades, per arribar a conclusions més properes a la realitat. I sobretot ens falta voluntat d'aprendre i no deixar-nos arrossegar pels raonaments fàcils, per les preconcepcions o per les coses més populars. Si em permeteu una analogia, parlaria de les il·lusions òptiques. Veieu aquesta figura que hi ha a la pantalla, la podeu trobar en llibres d'il·lusions òptiques, i aquí la pregunta és si el quadrat que està marcat amb una A, aquest d'aquí, és més o menys fosc que el quadrat que està marcat amb una B. Si mireu això, jo mateix diria, ostres, és que A és molt més fosc que B. Però ara faré córrer una màscara, i us ho juro, podeu mirar per internet aquesta il·lusió òptica, us prometo que no és cap trampa. Faré lliscar una màscara que amaga la resta
i deixa només aquests 2 quadrats. I són idèntics. És al·lucinant. D'acord? Tiro enrere, tiro endavant, i aquests 2 quadrats són idèntics. És el nostre cervell que automàticament fa compensacions de llum i diu, com que aquest quadrat està a una suposada ombra d'aquest cilindre, i el vaig a rectificar i fer-lo més clar per comparar-lo amb l'A. I no funciona perquè això és una il·lusió òptica, és una trampa, i resulta que són exactament iguals. Si ara us dic, d'aquestes 2 franges verdes, quina és més llarga, sigui perquè aquesta il·lusió òptica és molt més coneguda, sigui perquè ja us he avisat, potser direu, bueno, la de dalt sembla una mica més llarga, però vaig a qüestionar-m'ho. I puc fer, per exemple, això, posar una línia recta i comprovar que són exactament iguals. Doncs això és el que us proposo per la vida diària. Anar previnguts de que el nostre cervell a vegades té il·lusions cognitives, igual que té il·lusions òptiques, i quan sospiteu de que esteu en un cas on pot haver una il·lusió cognitiva, un biaix, us ho penseu 2 vegades, poseu unes línies rectes a la pantalla i feu servir mètodes per comprovar si el que us estan dient és cert o no és cert, o si us esteu equivocant. Anar previnguts pel món, a l'hora de prendre decisions en política, en economia, en relacions socials, en el que sigui. Aneu previnguts pel món, llegiu, informeu-vos, compte amb la bombolla, per exemple, parlant del coronavirus. Jo em temo que la gent que sou antivacunes heu viscut en una bombolla. Ho sento, però és així. Ara, amb el coronavirus, és obvi que les vacunes són importants. Mireu què passa quan no tenim una vacuna per una malaltia. No podeu confiar en que la gent estigui immunitzada al voltant vostre o que la prevalència de la malaltia sigui molt baixa. Les vacunes van aparèixer per algun motiu. Abans la vida, abans de les vacunes, era així, ple de pandèmies, ple de malalties. Doncs els que sou antivacunes, sisplau, sortiu de la vostra bombolla, informeu-vos més enllà del Twitter que feu servir o del Facebook, el que sigui. Mireu, d'acord? No, repeteixo, no és un problema que ningú sigui ni tonto ni llest, és un problema de biaixos cognitius. Intenteu sortir dels vostres biaixos cognitius, d'acord? Doncs això, apliqueu el mètode i tingueu en compte que quan algú us diu alguna cosa heu d'aplicar alguns criteris bàsics. Llavors, si sentiu alguna afirmació extraordinària, tingueu en compte aquesta recepta. Afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries i les proves de l'afirmació han de ser aportades per qui fa l'afirmació, no per qui escolta. Si algú diu, existeix un unicorn, no hi crec, com saps que no existeix l'unicorn? No ho sé, ets tu que m'has de demostrar que existeix, no jo que he de demostrar que no existeix. Deixa't d'històries. Les proves d'afirmacions extraordinàries han de ser portades per qui fa l'afirmació. Segon, per justificar afirmacions extraordinàries, anècdotes, opinions, coses disperses no tenen una validesa de prova, d'acord? No, sí, és que jo un dia vaig fer això i va passar i allò, però no. O l'opinió d'algú, per important que sigui, per rellevant, per famós que sigui, no val. Les proves han de ser sòlides. I, finalment, fins i tot, si hi ha algun fenomen que en aquest moment no tenim una explicació racional per ell, no vol dir que l'explicació no existeixi. D'acord? Si hi ha un fet i jo en aquest moment no soc capaç de donar-me una explicació, no cal que aneu directament a extraterrestres, fades, màgia o coses rares. Potser hi ha una explicació, ja la trobarem, però no salteu explicacions irracionals. I perquè s'entengui millor, un petit exemple, igual que el del meu amic imaginari, si us dic que m'he trobat el meu germà al metro, diu, és una afirmació normal, no necessàriament la qüestionareu, perquè és versemblant. Ara, si us dic que m'he trobat Messi, és més difícil, perquè Messi no tinc clar que viatgi en metro i a més és una persona que viu en un entorn molt diferent del meu. Però si us dic que m'he trobat Obama, o ara seria Trump, o un famós, em demanaríeu proves, perquè Obama, primer, segur que no viatja en metro, viatja amb la seva limusina, amb el seu avió, i no ve freqüentment a Barcelona, que jo sàpiga. Finalment, si us dic que m'he trobat Elvis Presley al metro, aquí, és que ni amb una foto em conformaria. Aquí, realment, la prova hauria de ser presentar-me a la persona, poder-li treure una gota de sang, fer una prova d'ADN amb restes d'ADN i comprovar que és Elvis Presley i no l'altre. Si no, per menys això, no m'ho creuria. Doncs, com veieu, podeu ser exigents. No cal que demaneu proves per tot el que us diem, però afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. D'acord?
I 3 regles de Javier Armentia, és un divulgador molt conegut. L'última és clau. Si us fan una afirmació extraordinària, donen demostració de quin tipus. És a dir, les afirmacions soles no valen, calen demostracions fermes. Preguntar-vos si no hi ha una explicació alternativa, però la que més m'agrada és la final. Al final, què em volen vendre? Si algú m'està afirmant alguna cosa, m'està volent vendre un partit polític, m'està volent vendre una línia de crèdit o unes accions preferents, una cosa d'aquesta, o m'està venent un remei. Plantegeu-vos al darrere aquella afirmació, allò que us està dient, què hi ha? Què hi ha al darrere? Què en treuen ells? I arribeu a les conclusions per veure realment què pot estar passant. En fi, moltes gràcies a tothom. Ho deixaré aquí. Recordar-vos de nou que això forma part del programa Toc Toc de la UB Divulga, de l'equip de divulgació de la Universitat de Barcelona. Estan preparant altres vídeos, aquest és un més d'ells, i us convido a seguir el programa i si voleu alguna cosa contacteu amb ells i puc intentar contestar preguntes que em feu arribar a través de la unitat de divulgació. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Cuideu-vos molt en el confinament, respecteu-lo i recordeu també, la ciència és important, voteu partits que recolzin la ciència. Ho sento, però ho havia de dir. Bona tarda, bona nit, adeu.